Bon dia a tots. En primer lloc, donar-vos les gràcies per haver vingut avui. A mi em diuen Mireia García Pastor i soc la nova secretària d'organització després de que el passat dissabte, dia 21, vam tindre l'Assemblea General per elegir el nou candidat com a secretari general i la nova executiva. Ese dia se va presentar només una candidatura, la qual va presentar un bon projecte i una bona executiva i va estar votat per tots els assistents. El secretari general de Joventuts de Benicarló és el senyor Pablo Martínez Ruiz i ell va presentar una executiva nova en la que, com he dit, jo soc la nova secretària d'organització i després tenim a Hilde Añolores com a secretari de Política Institucional, donat que és el que tenim dins de l'Ajuntament com a regidor. Dit això, passaré a Pablo, que ens comentarà una mica de què va la roda de premsa.